Hola, bones nois. Doncs aquí teniu el vídeo en el qual resoldré el controlet de càlcul que vam fer, va ser el dilluns passat. D'acord? Com que no tindrem temps a resoldre-ho en la classe, us gravo aquest vídeo explicant-ho pas a pas i el que m'agradaria que féssiu és que anéssiu als exercicis que no us han sortit bé o que no acabeu d'entendre del tot i els tornéssim a fer junts, d'acord? Llavors, m'apujo una mica el volum i som-hi. El primer aquest tipus d'exercicis d'operacions combinades amb enters, el més important és tindre present la jerarquia, d'acord? Primer farem els parèntesis i claudàtors, després primer parèntesis i claudàtors, després potències i arrels, després multiplicacions i divisions i al final de tot sumes i restes, d'acord? Llavors, anem a aquest. El primer que hem de fer és de ser els claudàtors i dintre dels claudàtors els parèntesis. Llavors començarem doncs, pels parèntesis, per això i per això. I dintre dels parèntesis, com que només tenim sumes, doncs farem la suma. Menys 8 més 3, com que tenim diferent símbol, es resten i es queda el símbol del més gran. El més gran és el negatiu, per tant queda menys 5, aquí. Llavors, més 2 més menys 5, això ho escric tal qual, i aquí el mateix, diferent símbol es resten i es queda el símbol del nombre major, el més gran és el 7, llavors queda el símbol del 7, el negatiu, i fem 7 menys 4, menys 3. D'acord? Per 4. I aquí segueixo ficant el parèntesis perquè tinc dos símbols seguits, una divisió i un negatiu. I aquí també tinc dos símbols seguits, dos negatius, llavors el segueixo ficant. D'acord, ara, com que dintre dels parèntesis ja no tinc cap més operació, el que puc fer és carregar-me'ls, bàsicament. Carregar-me'ls operant amb ells. Llavors, vaig a operar primer amb el primer parèntesis. Negatiu i negatiu, si s'estan tocant, és com si s'estiguessin multiplicant. És com si estiguessin multiplicant per menys 1. Llavors, negatiu per negatiu és positiu. Això queda més 5. I què faré? Més 5 menys 6 o menys 6 entre menys 3? Doncs primer faré la divisió per les regles de la jerarquia. Aleshores, menys 6 entre menys 3, el mateix negatiu entre negatiu o negatiu per positiu, negatiu entre negatiu o negatiu per negatiu, sempre queda positiu. Aleshores, menys 6 entre menys 3 queda més 2. Entesos? Molt bé, aquí m'estic deixant els iguals que hem de ficar per assenyalar que tot el que estem fent és una igualtat. Aleshores, aquí vale que tinc una multiplicació, però abans de la multiplicació he de fer els parèntesis. Més 5 més 2. Aleshores faré menys 2 més i escriuré un altre cop el parèntesis més 7, però molts de vosaltres ja n'hi hauríeu escrit, no? Aquest més 7 hauríeu fet ja directament això. Menys 2 més 7, també està bé, per 4. I aquí és molt important tindre present que abans de la suma hem de fer la multiplicació. Aleshores farem 7 per 4, 28, i ens quedarà menys 2 més 28. Vale? Menys 2 més 28 és el mateix que 28 menys 2. Així és més fàcil, oi? 28 menys 2 és 26. Resultat final, d'acord? Aleshores, aquí primer el que volia veure és que sapiguéssiu fer bé la jerarquia i operacions de negatiu per negatiu positiu, negatiu per positiu negatiu, positiu per negatiu negatiu i positiu per positiu positiu. Val? Si sabíeu fer això i sabíeu fer 7 per 4 i sumar i restar, no hi havia d'haver cap problema amb aquest. Aleshores, anem al segon. El segon era més o menys el mateix, d'acord? Aleshores, aquí el primer que farem seran els parèntesis, que podem fer en paral·lel. Podem anar fent aquest parèntesis i aquest parèntesis alhora, d'acord? Aleshores, començo pel primer parèntesis. Menys 1 menys 1, si els dos tenen el mateix símbol negatiu, es sumen i es queda el mateix símbol. Aleshores, menys 1 menys 1 és 1 més 1 i amb el símbol negatiu, menys 2. Menys 12. I dintre de l'altre parèntesis, com que tinc una operació combinada, tinc diverses operacions, hauré de mirar la jerarquia. Què faig primer? La resta, la multiplicació o la suma? Faig la multiplicació, oi? Llavors faig 2 menys 15 més 9.
Molt bé. Següent pas. Ara ja miro dintre d'aquí per jerarquia. Tinc sumes, multiplicacions i restes. Primer faig la multiplicació. 8 per menys 2. Tinc un positiu per un negatiu. Per tant, queda negatiu. I aquí, com que només tinc sumes i restes, ho puc fer directament. 2 menys 15 menys 13 és més gran el negatiu, queda negatiu, menys 13, i menys 13 més 9, menys 4. Molt bé, i ara faig el mateix aquí. 20 menys 16, 4, positiu és més gran el nombre positiu, per tant queda més 4, i més 4 menys 12 queda menys 8. Aleshores al final arribem a menys 8 entre menys 4, i m'estic deixant els iguals una altra vegada, menys 8 entre menys 4, negatiu entre negatiu, és com negatiu per negatiu, queda positiu, d'acord? Menys 8 entre menys 4, més 2, resultat final. I ara m'he deixat els... els he anat ficant. Molt bé, Pau. Anem a fer el següent. El següent ja és dels de bases negatives elevades a una potència, d'acord? Que és el nou que hem fet aquest any. Aleshores, aquí hem de pensar també en la jerarquia, d'acord? La jerarquia ens diu que primer de tot farem els parèntesis, però dintre d'aquests parèntesis no hi ha res a fer, no? El menys 4 és un número ja i el menys 2 també és un número. Aleshores, després farem les potències, d'acord? La potència de què? Aquest cub l'estem fent de tot aquest menys 4, no? Perquè és una potència al davant d'un parèntesis. Aleshores fem menys 4 per menys 4 per menys 4. I fixeu-vos que si l'exponent és senar fent una potència a una base negativa dintre d'un parèntesi, queda negatiu. Llavors això és menys 4 per menys 4, 16 per menys 4, 16 per menys 4, menys 64. En canvi aquí tinc una base negativa entre parèntesis elevada a una potència parella. Aleshores queda una cosa positiva, perquè negatiu per negatiu, positiu, per negatiu, negatiu, per negatiu, positiu. Sempre que sigui parell, el resultat serà positiu. Aquest negatiu el deixo perquè no està fent res, aquest negatiu, però aquest negatiu el puc treure. Aleshores, 2 a la 4 és 2 per 2, 4, per 2, 8, per 2, 16. Positiu. No cal ficar aquest positiu, però igual això ho veieu millor, d'acord? El negatiu el mantinc perquè no està fent res, però aquest negatiu sí que, com que està dintre de la potència, es transforma en positiu, d'acord? Els iguals... Molt bé. Aleshores, aquí simplement tinc menys 64 menys 16, que això us acaba donant menys 80, d'acord? Aquests exercicis són molt importants i sortiran molt a l'examen, així que assegureu-vos d'entendre bé tot això de la base negativa en parèntesis, sense parèntesis, a una potència parella o una potència senar, d'acord? Perquè aquest és similar, però us fixeu que la potència no està elevant a tot el menys 1, sinó que només està elevant a l'1, d'acord? I això per què? Perquè la jerarquia el que ens diu és que primer fem els parèntesis, després fem les potències, després les multiplicacions i les divisions i després les sumes i les restes. Per tant, aquesta potència la fem abans que aquesta resta o aquest producte. Diguem que és una resta, d'acord? Si tenim menys 1 al quadrat, abans fem 1 al quadrat i 1 al quadrat és 1. I després fem la resta o el producte, la resta. Aleshores ens queda menys 1, d'acord? En canvi, si això ho tinguéssim entre parèntesis, menys 1 al quadrat, com que no estem fent cap resta aquí, això simplement és menys 1, la potència la fem de tot aquest número, fem menys 1 per menys 1, i aleshores és quan ens queda positiu si és parell, d'acord? Llavors és important molt aquesta diferència, ens hem de fixar si està entre parèntesis o corxetes o si no. Si no està entre parèntesis, el símbol sempre serà el que hi hagi al davant, d'acord? Aleshores, 1 a qualsevol cosa és 1, 1 a la 2023 és 1, perquè és 1 per 1 per 1 per 1, sempre dona 1. Aleshores, menys 1 al quadrat és menys 1. I menys 1 al cub també és menys 1. I després fico el corxete, que molts us els heu oblidat, d'acord? El que sempre us dic, aquest examen gairebé resto tants punts per errors de suma, restes, multiplicacions, com per errors de ui, és que m'he deixat un igual, ui, és que m'he deixat un parèntesis,
D'acord? O sigui que anem amb molt de compte de no deixar-nos res pel camí. Aleshores, aquí primer fem l'operació de dintre del parèntesis o del corchete, menys 1 per menys 1, menys 2 al cub, d'acord? I ara aquí sí que el menys 2 em queda dintre del parèntesis. Aleshores he d'aplicar les normes de parell. Si aquest 3 fos un 4 quedaria positiu, però com que és senar queda negatiu. Menys 2 per menys 2, 4, 4 per menys 2, menys 8. Aquest és el meu resultat. Molt bé. Si alguna cosa veieu que vaig molt ràpid o no ho acabeu d'entendre a la primera, és un vídeo, podeu tornar enrere i tornar-me a escoltar. I si malgrat tot no us queda clar, envieu-me un correu i us ho soluciono, d'acord? Vale. Ara aquest exercici us el vaig ficar no perquè sapiguéssiu sumar o restar en fraccions, que sé que ho sabeu fer, sinó perquè me demostréssiu que sabeu fer el mínim comú múltiple descomposant en primers, factoritzant en primers els números. Aleshores, això és un mantra que us heu de repetir, us ha de quedar gravat, que el mínim comú múltiple seran cada factor dels nombres elevats al major exponent que trobem. Aleshores, per trobar el mínim comú múltiple de 24, 9 i 4, el primer que hem de fer és descomposar-los. D'acord? No podem sumar o restar fraccions si tenen diferent denominador. Haurem de reexpressar aquestes fraccions amb un denominador comú. Haurem de trobar les fraccions equivalents d'aquestes 3 fraccions que tinguin el mateix denominador. Com escollim el denominador més petit que tinguin en comú? Fent el mínim comú múltiple. Aleshores, anem a descomposar el 24. El 24 es descomposa només en primers aquí, el 2, el 3, el 5, el 7. Vale que el 24 sigui divisible per 6, però aquí no ficarem un 6, perquè el 6 no és primer. Aleshores fem 24 entre 2, 12. El 12 és divisible entre 2, sempre que és parell fiquem un 2. 6 és parell, un 2, un 3, i el 3 ja és primer, llavors el 24 és 2 al cub per 3. Anem a descomposar el 9. El 9 és 3 per 3, no? 9 és el mateix que 2 al quadrat. I 4 és 2 per 2. 4 és el mateix que 2 al quadrat. Aleshores, aquí per buscar el mínim comú múltiple, el que fem és agafem cada factor al major exponent. Quins factors tenim aquí entre els 3? Tenim un 2 i tenim un 3. Vale, ara penso, on me surt el major exponent al 2? Al cub, me quedo amb aquest. On me surt el major exponent... Ai, aquí m'he equivocat, perdoneu, això és 3 al quadrat. On me surt el major exponent al 2? El 2 al cub. On me surt el major exponent al 3? El 3 al quadrat. Doncs em quedo amb el 3 al quadrat, d'acord? I de cada factor, de cada base, només me'n quedo un. Aleshores, el mínim comú múltiple és 2 al cub per 3 al quadrat. Quan és 2 al cub per 3 al quadrat? 2 al cub és 8, 3 al quadrat és 9, i 9 per 8 és 72, d'acord? Aleshores, i això ho reexpressaré amb les fraccions equivalents amb un denominador 72, que és el més petit, el número múltiple dels 3 més petit que hi ha, el mínim comú múltiple. Aleshores, aquí em pregunto, per què he multiplicat el 24 per arribar a 72? Doncs simplement faig 72 entre 24. Això ens costa una mica, però 24 és un número que igual utilitzem bastant perquè el dia té 24 hores. Quants dies són 72 hores? 3 dies. Això segurament ho sabem ja. Llavors, 72 entre 24 és 3. Per trobar el número de dalt hem de fer 72 entre 24, 3 per 1, 3. D'acord? Aquí el mateix, 72 entre 9, 8. 8 per 2, 18. I aquí, 72 entre 4 serà 9 per 2, 18, no? Sí, i 18 per 5, 90, d'acord? Un 24è és el mateix número que 3 72ens. 2 novens és el mateix número que 18 72ens. I 5 quarts és el mateix número que 90 entre 72. Si no us ho creieu, podeu agafar la calculadora i fer 5 entre 4 i us donarà 1,25. I fer 90 entre 72 i també us donarà 1,25. I per què hem fet aquest canvi? Perquè per sumar o restar fraccions hem de tenir obligatòriament el mateix denominador. I ara aquí a baix sí que tenim el mateix denominador, d'acord? Què fem?
3 més 18 menys 90, i això ens dona menys 71 entre 72. Un truc és que si els dos números tenen una diferència només d'un, ja és la irreductible. No hi ha cap número que es pugui dividir pels dos. Aleshores, ja hem acabat aquest exercici. D'acord? Important saber fer el mínim comú múltiple per l'examen. Sense això no podrem aprovar. El següent volia que practiquéssiu totes les regles de positius per negatius, negatiu entre positiu, i també que me demostréssiu que sabeu multiplicar i dividir fraccions. Aleshores, aquí, per jerarquia, fem primer les multiplicacions i les divisions. Anem a fer primer la divisió, simplement perquè està més a l'esquerra, i dividir fraccions, per dividir fraccions multipliquem en creu. Aleshores, 3 és el mateix que 3 partit per 1, si us va bé ficar-vos-lo aquí a baix endavant, i multipliquem en creu, i després ja pensarem el símbol que queda. Aleshores és 1 per 1, 1, i 2 per 3, 6. Dona un sisè, però quin símbol? Pensem, negatiu entre positiu ha de quedar negatiu. Ara vaig a fer la multiplicació. El mateix, primer faig la multiplicació i després ja em preocupo de quin símbol em queda. He de fer 1 per 5, 5, i 2 per 9, 18. Aleshores, negatiu per negatiu queda positiu. Molt bé. Ara em queda una suma de fraccions, tot sumant, aleshores puc fer el mínim comú múltiple de 6 i 18, que aquí podríeu descomposar, podríeu fer els primers, però molts ja veureu que com que 18 és múltiple de 6, el mínim comú múltiple simplement és 18. Aleshores aquí el mateix, com reexpresso menys un sisè en una fracció amb denominador 18? Doncs 18 entre 6, 3, per 1, 3. Menys un sisè és el mateix que menys 3 divuitens. I el 5 divuitens, doncs el torno a escriure, 5 divuitens. I ara aquí ja puc fer menys 3 més 5, menys 2, partit per 18. I com us havia dit, el negatiu millor el fiquem davant de la fracció, d'acord? Ens queda menys 2 divuitens. Hem acabat aquí? Puc fer això? No, d'acord? Hem de fer abans la fracció irreductible. Ens preguntem, quin és el nombre més gran que puc dividir per 2 i per 18 alhora? Quin és el màxim comú divisor de 2 i 18? Ho puc dividir entre 2 i em queda menys 1, 9è. Ai, perdó, m'he equivocat. Menys 3 més 5 dona més 2, d'acord? Més 2 divuitens i aquí dona més 1 9è. Ara sí. Vale? Aquests són els exercicis més bàsics que hem de saber fer i coses que hem introduït noves aquest any, tenim els dos últims. Aleshores, aquest, per molt que no us sembli, és el mateix exercici de les bases negatives amb exponents parells o senars, perquè fixeu-vos, aquí tenim unes bases negatives, no? Que poden ser fraccions, les fraccions són números, elevades a un exponent i estan entre parèntesis. Aleshores aquí farem allò de si és senar queda negatiu, si és parell queda positiu, d'acord? I aquest el faré d'una manera que no m'ha fet ningú a classe, però crec que és interessant d'analitzar, d'acord? Aleshores, abans de res, començo per les potències. La jerarquia és motiu. Dintre dels parèntesis ja no hi ha res a fer. Aleshores, una potència d'una fracció, el que fem és elevar al numerador i elevar al denominador, aquesta potència. Després ja pensaré el símbol. 5 al cub és 5 per 5, 25 per 5, 125, i 4 al cub és 4 per 4, 16 per 4, 16 per 4, 64. D'acord? I ara penso el símbol. Tinc una base negativa elevada a un exponent senar entre parèntesis, la base, aleshores queda negatiu. Ho fico entre parèntesis perquè no quedin dos símbols junts. Vale? I l'altre, tinc 5 al quadrat, 25, 5 per 5, 4 al quadrat, 4 per 4, 16. Quin símbol queda? Negatiu per negatiu, negatiu, no? Un negatiu al quadrat queda sempre positiu. Aleshores, ja no cal ficar-lo. I l'últim que faré aquí, menys 45. Bueno, i d'aquest el podria fer ja. El vaig a fer, de fet. O no, no el faig. Perquè ara faré totes les multiplicacions. Podríeu, però
Molts ja ho heu fet a l'examen. Vale. Ara, següent pas. Fico els parèntesis. Ai, els iguals. Ara, següent pas. Dintre de... ja no tinc potències, dintre dels parèntesis ja està tot fet. Aleshores, el que faré serà els productes. 4 per 125, 2 per 125, 250, per 2, 500. 500 entre 64. Positiu per negatiu? Negatiu. I ara aquí, 3 per 25, 75, i a baix, 16. Negatiu per positiu? Negatiu també. I ara aquí, 45 per 5, és difícil, aquest no us sortiran operacions tan complicades a l'examen. 225 i 4 per 4, 16. D'acord? I negatiu per negatiu, positiu. Aleshores, jo el que vull fer aquí és tindre un denominador comú, no? El que m'heu fet molts ha estat buscar el mínim comú múltiple i us donava 64. Però el que jo faré aquí és reduir una fracció per en lloc de trobar un múltiple, trobar una irreductible. Com que 64 és 4 al quadrat per 4, no? I 125 i 500 és 125 per 4, ho puc dividir tot per 4. Torno a repetir. Com que 64 és 4 al quadrat per 4, 4 per 4 per 4, i 500 és 125 per 4, ho puc dividir tot entre 4, no? 500 era 125 per 4, aleshores 500 entre 4 és 125. I a baix em queda 16. Veieu? I ara a tot arreu em queda 16. També podríem haver fet el múltiple i que a tot arreu ens quedés 64 i estaria bé igual, d'acord? És només una idea feliç que podem tindre. Aleshores aquí... Espera, vaig a buscar la calculadora, que si no patirem. Farem menys 124 menys 75 més 225 i dona, ho faig aquí, més 26 entre 16. On m'he equivocat? Ah, ostres, m'he equivocat copiant l'enunciat. Perdoneu, això era positiu. Aleshores això queda positiu, positiu i positiu, i això dona 175 entre 16. Com que 16 només és divisible per 2 i 175 no és divisible per 2, aquesta ja és la irreductible. Perfecte. I l'últim, aquí tenim un castell de fraccions, d'acord? I com resolem un castell de fraccions? Doncs molt fàcil. Com calcularíem el valor d'un vuitè? A la calculadora, si us dic, quan val un vuitè? Vosaltres em faríeu, ok, doncs 1 entre 8, és molt fàcil, i 1 entre 8 te donaria 0,125. Vale? Aleshores, quan jo us pregunto quan val un quart entre 2 terços, és exactament el mateix, em feu un quart entre 2 terços. 1 per 3, 3, 4 per 2, 8. I amb l'altre, quan val 5 entre 1 mig? Doncs el mateix, 5 entre 1 mig. 5 per 2, 10, 1 per 1, 1. Vale? Val 10. Si repartim 5 litres entre ampolles de mig litre, puc omplir 10 ampolles. Vale? Aleshores, tot això d'aquí em dona 3 vuitens i tot això d'aquí em dona 10. I vaig acabant ràpid, que estan baixant els nens al pati ja. Aleshores, el mínim comú múltiple de 8 i de 1 és 8. M'ha quedat 3 vuitens més 80 vuitens, d'acord? 8 entre 1, 8 per 10, 80. I això simplement és 83 entre 8. Com que el 8 només és divisible per 2 i el 83 no és divisible per 2, podem assegurar que això és la irreductible ja, d'acord? I el punt extra, no m'ha donat temps a fer-vos-el, em sap greu, però el farem a classe el proper dia, d'acord? Aleshores, això és tot. Crec que no m'he equivocat a cap lloc. Si hi ha alguna cosa que no s'acaba d'entendre, podeu enviar-me un correu i us contestaré solucionant-ho, d'acord?
I res, que passeu un bon cap de setmana, practiqueu molt, teniu exercicis al Moodle per practicar i si no torneu a fer els de l'examen que no us hagin sortit i ens veiem a classe. Adeu!